Alella, província de Barcelona, comarca Maresme. Població 9.904 habitants. Destacat: vinyes, dòlmens, restes ibèriques, ermites, castells, fonts. Aquests són alguns dels tresors amagats en aquesta vila mil·lenària de llarga tradició vitivinícola i envoltada d'un paisatge natural envejable que ens obre les portes al Parc de la Serralada Litoral. Les activitats a l'entorn del vi, amb visites als cellers, tastos i passejades per les vinyes, han esdevingut un atractiu ineludible per visitar aquesta població i descobrir el seu talent i la seva sensibilitat per l'art i la cultura popular. Imprescindible: fer un tast de vins denominació Origen Alella, a qualsevol dels cellers del municipi. Festa Major: el poble commemora la festa de la Verema, el segon cap de setmana de setembre. L'aplec de l'arròs, en què s'ajunten colles per competir en les millors paelles. La Festa Major de Sant Feliu i la festa d'homenatge a la bellesa, en honor dels avis i àvies de la població.